La passió és de fer créixer el germen crític que tota obra guarda dins. Com per Benjamin, la crítica no consisteix tant en una reflexió sobre una obra, com en el desplegament de la reflexió en l'obra, mirant de cara a l'autor. D'aquí ve també l'exigència indispensable d'una recerca constant del sentit del temps en les obres, o sigui, del sentit de la història que les obres s'han esmerçat de llegir. No només Maria Mercè Marçal, Àngel Guimerà, Miquel Bausat, Joan Maragall, Miquel Barceló, Salvador Espriu, Blai Bonet o Rafael Joan, entre uns quants més, hi podran pujar de peus. Aquí, qui puja de peus és tota una tradició, per, des d'allà dalt, sentir el vertigen d'existir.